Estem al Montseny, a la falda del Montseny, i anem a fer una excursió molt top, i tenim aquest regal tan estupendo. Mireu quina passada de Monteses. Braco. Guapíssim, Montseny, sempre espectacular, sembla que estiguem al Pirineu, guapíssim, aquí sempre preparat. Mireu quin racó, quina llum, maquíssim. Aquí tenim el típic castanyer del Montseny, per fer castanyes. Al setembre cauran i obre la castanyera. Vale, família, doncs ja hem arribat al final de la ruta, a aquest petit mirador del Montseny, del poble del Montseny, que això és una passada, aquest megalític d'aquí, i el poble el tindríem aquí, vagi, vistes al Montseny, o sigui, algo estupendo, i com sempre, ruta guapíssima!